Mahon va conquerir el títol en superar el Sami a 70 de penals, després que el partit acabat amb empat a 2. Castro va avançar seguit de Ciutadella en el minut 5, però Barbé i Billy, abans del descans, varen fer la volta en el marcador. Kevin va empatar de penal a la segona part i el campió se va haver de decidir finalment des dels 11 metres. Després de 13 llançaments, Camacho va donar la victòria en el conjunt d'Elias Nova. Nosotros veníamos con el buen sabor de boca también de haber ganado de penaltis en la semifinal y confiábamos en que pudiese salir bien, pero evidentemente, como digo, es una cuestión de a veces de cara o cruz. Satisfet i sorprès. Nosaltres no hem estat de res, hem començat a entrenar i mos hem plantat a la final, hem perdut per penals, per tant, vull donar-se enhorabona als atlots que ho han deixat tot dins el camp.